Sí, perquè ha de tornar, sí. I per tant hi ha d'haver-hi aquesta part histriònica i segurament ha de ser molt amunt, i s'hi ha d'arribar, i s'ha de mantenir, i després s'ha de tallar. I el punyetero és que hi ha moments en què així com al principi els talls estan una mica separats, és a dir, que són com bastant més blocs, un bloc de farsa, un bloc de, diguem-ne, realitat, i després a la mida que avança l'obra cada cop es va fonent més i cada cop saltes d'un costat a l'altre, de la farsa a la realitat, de la realitat a la farsa, amb molta més rapidesa, perquè s'acosta cap al final, perquè d'alguna manera em sembla que va junt. Vull dir, parla una mica de la farsa, però també alhora també està parlant del que està passant en aquell moment allà entre els tres, entre el pare i els dos fills. I per tant sí que necessites també dosificar, parar una mica, saber quan hi ha el canvi i guardar energia per aquell canvi i després tornar-la a arrencar en el mateix punt en què l'havies deixat perquè la farsa havia estat a dalt de tot i tu estàs en un altre tempo. Per tant, és un repte, sí, però un repte interessant, un repte que està molt bé. Concentració? Concentració, que això és el que necessito. Sí, molta concentració. Sí, però no només és un tema de concentració, és un tema també de com vas... Aquest personatge té tota una història i aquí hi ha diferents capes i com cada capa té la seva importància. I més que res també de deixar que apareixin aquestes capes, que apareixi la part irascible que té el personatge, però també té una part tendra que també hi és, i està aquí entre aquest muscle que sempre està estirat o arronsat i que sempre està treballant.